competir o provar amb professionals de Rem, del Reial Club Marítim de Barcelona, i també podeu fer un recorregut per aquí al port amb el llagut, acompanyats per ells també. És una gran experiència, només val 5 euros pujar tant en els ergòmetres com en el llagut, els 5 euros íntegrament van destinats a la Marató de TV3. Així que us animo tant a participar en aquesta iniciativa del Reial Club Marítim de Barcelona, com també a continuar ballant i posar els diners aquí amb el Ball al Country d'aquest matí de Nadal al Port. Moltes gràcies i podeu continuar ballant. Moltes gràcies.